last Christmas I gave you my heart, but the very next day you give it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you give it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Once bitten and twice shy, I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. Merry Christmas, I wrap it up and send it with a note saying I love you a minute. Now we know what a fool I've been, but if you kiss me now, I want you for me again. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you give it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. A crowded room and friends with fire eyes. I'm hiding from you and your soul of eyes. My God, I saw you there. Someone to remind me. I guess it was a shoulder to cry on. Face on a lover with his fire in eyes. A man undercover, but you tore me apart. Maybe this year, I'll give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you'll give it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you give it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Bravo! Els seus peus! Bravo! Bravo! Ai, la Marta! Guapa. Molt bé, tot acaba en família. Oh. Eugeni, què tal? Hola, què tal? Com estàs? Com estàs? Hola, hola. Hola. I moltes felicitats. Gràcies. I tot, però ai, ai, com una família, però portant-nos bé. Una família feliç. Sí, exacte. Com estàs, Marta? Bé, molt bé. Sí? Aquí de nou, molt contenta. Ai, apropa't més, Marta, que t'haurem de parlar amb aquest micro, que veniu de diumenge, sí, que veu millor. Tenir bolo. A Gelida. Sí, exacte. No? Vam fer un petit bolo amb el que van incorporar algunes Nadales, doncs és el moment de cantar Nadales. Home, aquesta de les crits. Mira, justament no, eh? No, aquesta és en exclusiva. Va faltar, va faltar. Sí. Així és com ens agrada. Escolta, que tanquem el 2023. Abans hem dit que el Josep ha vingut al programa i era el tercer cop, i també ens agrada trobar bons amics per Nadal, tant, que hem de fer sí. retrobaments, perquè és que sembla que faci 4 dies, Marta, sí. Però encara no hem superat la injustícia d'Objectiu Paqui d'aquest any. Però bueno, diguem que el programa en general, jo encara, que el programa en general jo no l'he superat encara. Encara no? No, tot no, el que no. Bueno, sempre serà un record. Exacte, i una cosa maca. Clar que sí, bueno, clar que sí. Bonic. Clar, una experiència. Molt, molt, exacte, exacte. Clar que sí. Sí, sí, sí. Hem fent balanç, toca fer balanç de l'any, no? I això va ser una cosa molt potent. Em sembla que vam acabar va acabar el febrer Objectiu Paqui, eh? Jo diria fins i tot una mica més tard, eh? No? Sí, el 18 de març, potser. Març. Sí. Sí, sí, ens va tenir liats també uns 3 mesos ben bons, em sembla. Vam tenir, de fet, l'últim dia tot el quiosc del replè, sí. Quiosc del replè per veure la final... De replè? Del replè, del quiosc del rec. Del rec, per veure la final d'Igualada. Ha estat un bon any. Eugeni, a nivell musical, sí, de bolos. Sí, la veritat és que sí, no hem parat. Després del tema de la pandèmia, doncs, bueno, la gent suposo que té moltes ganes d'escoltar música en viu i, bueno, doncs sí. I si la feu també, sí, vull bueno, dir, sí, que sí, això és obligat de... Sempre que ens ajuntem aquí, de tenir-nos, sí, sí, clar que sí. Les Nadales sempre acompanyen i això és molt important. Sí, què li demaneu a l'any que ve? Home, doncs... Diners. No, que materialista, per favor. On són els boletos de loteria? Per passar-me la panxa. Jo li demano seguir fent música. Jo ho tinc molt clar. Sí. Jo això. Salut!
Sí, salut, això per suposat. Salut, família, amistats i que la música estigui sempre. Clar que sí. I tu, Geni? Penso exactament igual. Ojalà aquest any podem posar en marxa ja gravacions que tenim pendents i a veure si l'aconseguim tenir. Això seria una cosa xula, poder tenir aquesta... Un disc ben maco. Un disc nostre i compartir-ho amb tots vosaltres. I tant. Molt bon desig, clar que sí. Segur que sí. Doncs escolta, que passeu molt bones festes. Moltíssimes gràcies per haver tornat. Ens fa molta il·lusió. Moltíssimes gràcies. De veritat. I fent tan bona música i cantant i tocant també com sempre. Moltes gràcies. Gràcies. Us espero el 2024. I tant. Oita, nosaltres encantats, ja està aquí. La Marta la tindríem i a l'Eugeni cada programa fent-nos música. Sí, oh, i tant. Però ja estarem. Seria un luxe, seria un luxe per nosaltres. Tu què? Qui o què? Què fem? Què fem? És que em tens aquí tota la tarda i em fa un fred que pela, clar, bueno, com noia, vols que vingui. Todo por la audiencia. Todo por el, sí, por la Navidad. Clar que sí. Bon Nadal. Que passeu bones festes vosaltres, que passeu molt bones festes als de casa. La setmana que ve no fem vacances. No, estarem fent com més serem, perquè com més serem, més riurem. Clar que sí. I s'ha de riure molt aquesta vida. La setmana que ve acabarem l'any i obrirem boca pels Reis d'Igualada i vindrà el programa, atenció, exclusiva, el Patge Faruc. Oh, per favor! El tindrem en directe, sí, li podrem fer la carta als Reis. Hola, és que és un personatge molt mític, molt important. I molt important. Això i altres coses, la setmana que ve, dijous, en comptes de dimecres, dijous 28 a les 10 de la nit. Em lies, amb els dies, Sergi? Dijous, ok. Dijous, la setmana que ve, apunta tu a l'agenda. Sí, perquè si no, no vindré. Passa un bon Nadal, que et faci també moltes coses al tio. Això. I tots tres... Tots tres tornem la setmana que ve. Sí. Bon Nadal. Bon Nadal a tothom.